del Raval. Dels mossos d'esquadra, passem el mossos de la Rambla Raval. Avui volem tornar a manifestar la nostra indignació. Salam, Can Colo Salam, el barrio pide libertad. Anna Bagis Mekla, Flus Unachdem, Salem Esforç, tots junts de la mà. Una cosa que té el Raval que no tenen altres barris és la vida. No para mai, que està sempre despert. És un bullicio que a mi entender no és desagradable. És un ruido que se convierte en parte de tu vida. El Raval és un món ple de molts mons. El Raval suena com el mundo, o sea, com muchas partes del mundo dentro de un pequeño local. Home, el Raval sona a ritme de rumba catalana. El Liceu és una gran institució inamovible que representa òpera i poder. Representa, el Liceu sempre ha representat una classe social molt determinada. Un espacio más elitista, diferente de lo que luego se ve en las calles del Raval. Yo creo que son dos cuerpos con diferencias que se hablan. Yo creo que parlen molt poc. Ni les bombes l'han destruït, diuen, no? Seria una bogeria, eh? Un caos total. Seria fantàstic que fos viable. Seria fantàstic. Bueno, al principi pensé que era una flipada, no? Per primera vegada, en els seus 175 anys d'història, el Liceu estrenarà una òpera feta per la gent del Raval. Fusters, estudiants, modistes i perruqueres. El Raval ocupa el Liceu.